passada 16 de juliol, la Festa del Carme a Vinaròs va tornar a ser multitudinària. Unes 30 embarcacions, entre pesqueres i nàutiques, van participar el passat dissabte pel matí a la processó marítima. Abans, la Llotja del Peix va acollir la missa en honor a la Verge del Carme, oficiada per mossèn Cristóbal Zurita. En aquest sentit, hem de dir que una vegada acabat l'acte litúrgic, la imatge de la Mare del Carme se va embarcar en la barca d'arrossegament Pauner. Abans, les reines i dames de la Fira i Festes també havien embarcat en esta mateixa embarcació. Per tant, gran festa a Vinaròs, on no va faltar també els diversos tocs especials que es va donar el trompetista Antoni Barberà, també les autoritats embarcades, així com nombrosos veïns, i déu-n'hi-do el magnífic espectacle mariner que van donar totes les embarcacions del port de Vinaròs al voltant de la Mare de Déu del Carme. També se va fer l'ofrena floral, però aquest any el trajecte va estar una mica més curt, donat que l'estat de la mar no era gaire bo, i a la bocana del port vinarosenc se va fer la majoria d'activitats, entre elles l'ofrena floral entremig, també de les sirenes de la Llotja del Peix i de cada embarcació en base al port de Vinaròs. Ajuntem les nostres pregàries i conduïm-les al cel. Ja ho poden. Així. Vale, ara la trompeta. Per tant, la ciutat va celebrar la tradicional processó marinera, això sí, molt encoratjadora per part de la gent de la mar de Vinaròs, que una vegada més van complir amb l'estrella de los mares.